Bona nit. Per a qui no ens conegui, som aquí dalt, el meu pare, l'Enric, la seva filla gran, l'Esther, l'altra filla que sóc jo, la Marta, i la filla gran de l'Esther, que és la Laia. Avui també havia de debutar l'altra filla de l'Esther, l'Anna, però no pot ser aquí perquè ahir van confinar la classe de l'escola i em sap molt greu, però avui no podrà tocar. La primera cançó que tocarem es diu Rosmarí, i la va composar el pare l'any 1969. La podeu trobar al CD que us han donat a l'entrar. Aquest CD conté una selecció de 22 cançons compostes pel pare i el vam enregistrar l'any 2009. El pare diu que s'ha de donar pas a les noves generacions. Per tant, la segona cançó és una composició de l'Esther, que va dedicar a la seva primera filla, Laia, quan tenia pocs mesos. Més endavant, quan va néixer l'Anna, va deixar ben aclarit que la cançó es referia a totes dues. No fos cas que... Aquesta cançó es diu Petit Tresor i la canta la mateixa Esther. Som-hi! Thank you.
Que tu